El ple municipal de Banyoles del mes de setembre ha aprovat per unanimitat una moció presentada per la CUP pel dret a vot de totes les persones residents. El text recorda que el dret a vot és un dret bàsic imprescindible per garantir una plena ciutadania i assegura que aquest dret no s'aplica a bona part de la ciutadania de Banyoles per raó de la seva nacionalitat. Segons la moció, en les properes eleccions municipals, gairebé 14.000 gironins es quedaran sense votar, tot i viure i treballar a la seva ciutat des de fa molts anys. Pel que fa als prop de 6.000 estrangers que sí que poden exercir el dret a sufragi, podrien acabar sense votar per desconeixement o dificultats en la tramitació. En aquest sentit, la CUP demana a través de la seva moció que s'insti el govern espanyol a una reforma de l'ordenament jurídic per permetre el vot actiu i passiu a totes les eleccions a tots els estrangers que resideixin al territori des de fa més de 6 mesos. També demanen que s'incorpori el seu dret a participar en referèndums, iniciatives legislatives populars o qualsevol altra forma de participació política. La moció també demana a l'Estat espanyol que s'eliminin els tràmits burocràtics addicionals que tenen els residents estrangers per poder votar en les eleccions municipals. Exigeixen al Parlament de Catalunya treballar perquè els drets de la ciutadania es vinculin a la residència i no a la nacionalitat. La moció també insta els grups municipals de Banyoles que no utilitzin la immigració en els seus programes i campanyes electorals. Entenem que seria molt positiu que Banyoles fossin pioners en una iniciativa que en el fons el que pretén és millorar la cohesió social i la implicació al màxim de la ciutadania en la vida política. Entenem que ens hem destacat amb dinàmiques de cohesió en l'àmbit escolar i confiem que aquesta realitat, en el cas de la participació política, que és una vergonya, doncs el nostre ajuntament també estarà a l'alçada. Per això els hi demanem el vot favorable. A més, demana un compromís perquè es faci una campanya informativa que doni a conèixer els processos perquè els estrangers residents a Banyoles puguin votar, entre altres mesures. Tots els grups municipals van votar a favor d'aquesta moció.